Hola, potser t'ha sorprès veure vídeos que no són estrictament de llengua catalana. Ho entenc i per això et dec este vídeo. Vivim envoltats de contingut ràpid, efímer i moltes vegades buit. I, per desgràcia, sovint valorem més el que ve de fora que el que tenim a prop. Però jo crec que val la pena parar, mirar, escoltar, aprendre. Sobre la llengua, sí, però també sobre qui som, d'on venim i cap a on anem. Per això, amb Marc, hem creat la sèrie Terres de l'Ebre, la Catalunya per descobrir. És una sèrie 100% en català, gratuïta i feta amb tot l'amor. I descobriràs una Catalunya natural, tradicional i viva, persones amb una saviesa extraordinària, paisatges naturals que et deixaran sense paraules, història sorprenent, cuina de proximitat, festes tradicionals, oficis que s'estan perdent. I tot plegat alhora que amplies el teu vocabulari en català. A mi m'ha ajudat a redescobrir les meues raïls i ara vull compartir-ho amb tu. Subscriu-te al nou canal i segueix-nos a l'Instagram si vols formar part d'este viatge i ajudar-nos a fer créixer un projecte creat amb el cor. I no patisques, al compte original continuaré parlant de llengua com sempre. Ens veiem a les Terres de l'Ebre.